el càlcul. I és que el problema és que són colats del mòbil. Bueno, perquè no té mai prou de memòria. Mentre es col·lapsi només el mòbil. Sí, bueno. El problema és quan ens col·lapsem nosaltres. No, però bueno, un cop A veure. Ja està, la presura. Qui aimes-tu le mieux, homme énigmatique? Dis, ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? L'estranger. Qui estimes més, home enigmàtic? Digues. El teu pare, la teva mare, la teva germana o el teu germà? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère. No tinc ni pare, ni mare, ni germana, ni germà. Tes amis? Els teus amics? Vous vous servez là d'une parole dont le sens m'est resté jusqu'à ce jour inconnu. Feu servir una paraula el sentit de la qual m'ha estat fins avui desconegut. Ta patrie? La teva pàtria? J'ignore sous quelle latitude elle est située. Ignoro sota quina latitud es troba situada. La beauté? La bellesa? Je l'aimerais volontiers, déesse et immortelle. L'estimaria de bon grat, deessa immortal. L'or? L'or? Je le hais comme vous haïssez Dieu. L'odiu com vos odieu Déu. Qu'aimes-tu donc, extraordinaire étranger? Ei, què estimes, doncs, extraordinari estranger? J'aime les nuages qui passent, là-bas, là-bas, les merveilleux nuages. Estimo els núvols que passen, allà baix, lluny, els meravellosos núvols. Ja pots començar quan vulguis, Olga. L'àngel de la son. Ah, sí? L'àngel de Passem la tothom. son té les ales blanques. Té d'ortir els cabells i el vestit de plata. L'àngel de la son sap cançons que no sap cap mare, que porten als ulls la son més manyaga. L'àngel de la son entra en una cambra i veu uns ulls blaus davallats encara. L'àngel sap cançons que no sap cap mare, que porten als ulls la son més manyaga. Dibuixar la vida. En plena contemplació de la incertesa, sabent-nos esquerda que crida or, sabent-nos or que bressola fractures. Fitar endavant en la predictibilitat del marciment i deixar que sigui el vent o l'aire que ens arranqui de la branca. I ens adormi damunt l'onada o a l'ull del remolí. Ja no valen excuses ni dilacions, que les arrels treballen enyorades de sol i ombres, de cures ancestrals. L'únic cant que arriba és el del missatger. El silenci escup notes desafinades. Obriré les fulles, atrapant vols d'insectes secrets. Expulsant desitjos perquè algú altre es bufi i ens retorni les papallones perdudes. Inhalar ara sense exhalació. Què esteu fent? Perfecte. Ja està, la presura.